És un judici absurd, mai hauríem d'haver arribat a judici. És evident que les manifestacions de l'humorista Jair Domínguez són manifestacions emparades per la llibertat d'expressió. A més, totes les directives europees, tots els criteris, el criteri de Rabat, que és el que s'aplica per qualificar quan hi ha discurs d'odi o no, exclouen expressament els discursos humorístics, els discursos sarcàstics, i per tant no hauríem d'haver arribat aquí. Vox qüestionava si es tractava d'un discurs humorístic o no, per això a l'informe final hem dit, bueno, entenc que no els va fer a vostès cap gràcia, però això no ho converteix, òbviament, en delicte, i per tant esperem una sentència absolutòria, perquè és que ni per la intencionalitat del discurs ni per la inidoneïtat per generar una situació de risc, fins i tot des del punt de vista gramatical, des de qualsevol punt de vista no es pot qualificar de delicte, i a més Vox no és un col·lectiu diana. Bé, al final et sents una mica perseguit en aquest sentit, perquè són moltes vegades sempre per diferents motius que són el mateix, que és coartar la llibertat d'expressió. M'estranya també que es donin per al·ludits tan fàcilment Vox quan parles de combatre el feixisme i el nazisme, però per alguna cosa serà. En fi, intentaré no cometre més delictes flagrants com aquest, faré el que pugui. Sí, ho és segurament. Hi ha molts partits polítics que consideren que la millor defensa que tenen és atacar, emparant-se en la no llibertat d'expressió, i ho seguiran fent. Vull dir que sé que no serà l'última vegada que ens veurem aquí. Per sort, amb el Jaume ja tenim una amistat que va més enllà de la laboral i ens seguirem veient.